Si enguany fas 18 anys, tens els 400 euros del Bo Cultura Jove. 400 euros per a òpera, teatre, cinema, museus, llibres, premsa, concerts, dansa, música, pel·lícules i sèries online, videojocs. Als 400 euros li pots traure molt de suc. Aconsegueix el teu Bo Cultura a boculturajove.gov.es. Ministeri de Cultura i Esports. Govern d'Espanya.